Barcelona és una ciutat per viure-hi. Una ciutat apassionada per la innovació i el canvi. La Universitat Pompeu Fabra és una universitat pública, compromesa i responsable, oberta al món. S'identifica amb l'excel·lència, la internacionalització i la innovació, tant en la recerca com en la docència. Conjuntament amb diverses empreses i institucions econòmiques, va crear l'IDEC com a instrument per a la formació dels professionals. Since 1993, IDEC has been an innovative and successful example of collaboration between the academic and business worlds. With the creation of its own business school, the School of Management, this collaboration has been further accentuated. The mission of the Barcelona School of Management, with its strong research-oriented faculty, is to deliver rigorous scientific knowledge from the core fields of the social sciences into the business world. Our goal is to have high-quality students who can integrate this knowledge with their life experiences in order to improve business practices and society at large. IDEC's Alumni Association is the meeting point which enables us to improve our professional development through networking and continuing training. The association promotes a spirit of ongoing learning and improvement and provides a wide range of services linked to the professional development of its members. L'IDEC té una situació privilegiada al centre de Barcelona i això també és qualitat de vida. Des del Consell d'Estudis, un grup de persones procedents del món acadèmic però també del món empresarial i social en general, posem en comú el millor que sabem per a garantir que els programes docents de l'IDEC s'ajusten a les noves necessitats socials. La metodologia docent s'adapta a les necessitats de cada estudiant. Jo he pogut fer el màster en direcció financera, en versió presencial, i ara tinc un company de feina que farà la versió online. The welcome service helped me adapt to Barcelona and made me feel at home. Especially the first days, when one is a little bit more lost. UPF Alumni agrupa a los distintos alumnos de la Universidad Pompeu Fabra en todo el mundo. Poder completar la formación del máster con prácticas profesionales me hizo decidir por el IDEC. Fue la mejor manera de comenzar a trabajar en lo mío. L'IDEC es para nosotros un magnífico ejemplo de colaboración universidad-empresa en el terreno de la formación de profesionales. I have learned a lot from sharing opinions and experiences with my classmates from different parts of the world. Se trata de formar sòlids professionals. Els seus cursos són rigorosos i innovadors. El nostre objectiu és l'excel·lència. L'IDEC revaloritza el teu futur. L'IDEC, Universitat Pompeu Fabra, revaloritza els professionals.